Hola, en aquest vídeo número 16 tractarem el canvi i caiguda de preposicions. És un títol una mica pompós, com si fos el canvi i la caiguda de l'imperi romà, però en realitat és un tema clàssic que trobareu a qualsevol llibre de gramàtica. És una norma del català actual una mica discutida, una mica discutible també, tot s'ha de dir, que ara explicaré i que podríem resumir esquemàticament així. Les preposicions en i amb, quan es troben davant d'un infinitiu, davant d'un verb en infinitiu, han de ser canviades per les preposicions a o de, una o l'altra, però no es poden mantenir. En canvi, aquestes dues mateixes preposicions en, amb, més, a i de, que són les quatre preposicions àtones, a més de per, davant de la conjunció que desapareixen. Es diu que cauen. D'aquí el nom, de canvi i caiguda de preposicions. Ara ho veurem millor. Com sabeu, perquè ho hem vist també en vídeos anteriors, especialment el vídeo número 8, que era el capítol 6 de pronoms febles. Vídeo 8, capítol 6 de pronoms febles. Hi ha alguns verbs que demanen un complement introduït per una preposició. En dèiem complements preposicionals o també complements de règim verbal. També alguns circumstancials demanen preposició, també seria el cas. Però bàsicament són aquests, els complements preposicionals o de règim verbal, que són verbs que exigeixen una preposició per introduir el complement. No sé si us sonen aquestes frases, que les vam veure en aquell vídeo. Confio molt en els nostres veïns. Tenim el verb confiar amb el complement en els nostres veïns, que és introduït per la preposició en, perquè el verb confiar demana en. Doncs aquest en no el podrem mantenir davant d'infinitiu ni de conjunció que. Un altre cas, si et toca la loteria, pensa en mi. Aquí tenim el verb pensar, complement en mi, pensar demana preposició en. Més casos. Estàs d'acord amb el resultat del partit? Tenim estar d'acord amb el resultat del partit, el complement, i la preposició que demana aquesta perifrasi verbal és amb el resultat del partit. Molt bé, t'han amenaçat mai amb un sabre? També tenim el verb amenaçar, que demana la preposició amb, que haurem de canviar o eliminar. Un altre, m'he acostumat a la seva manera de treballar. Tenim el verb acostumar-se a la seva manera de treballar amb la preposició a. Aquí davant d'infinitiu evidentment no canviarà, perquè ja tenim a, però sí que caurà davant de conjunció que. 6. Renunciaries al teu sou per ajudar la teva empresa? El verb és renunciar i un cop més la preposició és a. Un parell d'exemples més. Sempre es queixa de les mateixes coses. Verb queixar-se, que demana la preposició de. I també tenim estic segur del que dic. Estar segur demana la preposició de. Fixeu-vos que en totes elles tenim el verb, la preposició que regeix, i després un sintagma nominal, és a dir, un nom i els determinants que l'acompanyen o adjectius, el que hem vist. Però també hi haurà la possibilitat de posar un infinitiu, que ens demanarà el canvi, i els escriuré en groc, i els que escriuré en blau, que són quan té la conjunció que, subordinada, i demanarà una caiguda. Molt bé, anem a veure casos de canvi.
Per això simplement hi hem de posar el mateix verb amb un infinitiu. Per exemple, confio molt a poder venir. Aquí podríem dir a poder venir, de poder venir. Això és l'ús que ho regula. En tot cas, totes dues són sempre correctes. En un examen podem sempre posar-ne una o l'altra. El que passa que normalment els parlants en prefereixen una o l'altra. Si et toca la loteria, pensa, posem un infinitiu, pensa a pagar-me el que em deus. Veieu? Ha canviat per a davant de infinitiu. 3. Estàs d'acord a jugar amb l'equip contrari? Com que hem posat un infinitiu, no podem mantenir la preposició amb, l'hem de canviar. La quarta, t'han amenaçat mai, posem un infinitiu. Per exemple, castigar-te. T'han amenaçat mai de castigar-te sense sopar? Tenim un de. Podem tenir un a, però en general aquí posem de. Les frases 5 a 8, com veieu, com que les preposicions ja són a o de, aquí no hi ha canvi possible. Ja davant d'infinitiu es mantenen les preposicions i ja està. Ara anem a veure casos, doncs, de caiguda. Simplement haurem de posar una subordinada que comenci per que després del verb. Em confiar. Confio molt que demà podràs venir. Veieu? No és pas confio molt en que demà podràs venir. Això seria propi de la llengua parlada, però no de la llengua culta, les formes normatives. La loteria. Si et toca la loteria, pensa que els amics sempre t'han fet costat, per exemple. No pas pensa en que, sinó com que hi ha un que, ens desapareix la preposició. Pensa que. En preposició amb, també l'hem de fer caure. Estàs d'acord que l'Oriol jugui amb vosaltres? Cau la preposició i deixem només el que. T'han amenaçat mai amb un sabre, t'han amenaçat mai de castigar-te, però ara amb un que. T'han amenaçat mai, per exemple, que t'expulsarien, i no pas amb que t'expulsarien, o de que t'expulsarien, sense preposició. M'he acostumat a la seva manera de treballar, m'he acostumat que em tractin com un rei, sense preposició. La llengua parlada potser diria m'he acostumat a que. Renunciaries que et donessin la paga de Nadal sense preposició. Queixar-se. Sempre es queixa que no l'escolto quan parla. No pas es queixa de que, sinó es queixa que. Em va estar segur, estic segur que et donaran la beca. Sense preposició, perquè hi ha un que. Doncs, per tant, aquí us marco aquests 3 contextos. El primer, el verb du la seva preposició natural, en el segon hi tenim un canvi i en el tercer, caiguda. És per això, doncs, que no pot ser mai correcta la combinació d'una preposició àtona, com aquestes, amb la conjunció que. Si nosaltres veiem escrit en que, amb que, a que, de que, podem estar segur
que això és erroni. I també ho podem fer servir si esteu repassant algunes frases que ja heu escrit. Una manera de controlar doncs, és veure si hi ha aquest contacte entre una preposició àtona i un que. Àton també. Per exemple, heu escrit confio en que m'ho diran, o com m'ho direu. Les coses en què es fixa són ben estranyes. Quan repasses veus, ui no, hi ha una preposició i un que. Això no pot ser. Com ho arreglarem? Doncs en el primer cas és una caiguda de preposició perquè el verb confiar demana en. Per tant, és confio que m'ho direu. Ara bé, aquí el que passa és que el que hi faltava era l'accent, perquè el que és tònic. Les coses en què es fixa són ben estranyes. És un pronom relatiu. Per tant, quan teniu aquesta combinació, o és que hi sobra la preposició o és que hi falta l'accent, segons els casos. Molt bé. L'inconvenient d'aquesta norma, que pren com a model la llengua antiga, és que fins que un no s'hi acostuma a sonar una mica artificial. I és que resulta que en l'oral espontani moltes vegades no es fa ni el canvi ni la caiguda, i tot això és qüestió d'acostumar-s'hi. Potser algun dia canviarà la norma, però no serà demà. Què passa quan ens sonen dures aquestes frases, és a dir, una mica irreals? Per exemple, m'he acostumat que em tractin. Doncs que hi podem afegir alguna cosa, com per exemple el fet que em tractin. O bé, també podem canviar la frase, m'he acostumat a ser tractat com un rei. Si no us agrada renunciaries que, doncs dius, renunciaries a la paga de Nadal i llestos. Hi ha solucions també per evitar aquestes formes quan no ens agraden. Sempre es queixa que no l'escolto. Doncs podem dir, sempre es queixa del fet que no l'escolto. Per tant, hi ha maneres diverses de dir-ho. Ho deixem aquí, us deixo com sempre el meu correu electrònic per si em voleu dir alguna cosa, alguna consulta, un suggeriment, una pregunta, etc. I res, doncs fins a la propera.